Benvinguts. Diumenge passat va acabar el territorial gironí amb victòria contundent de Leo Valle, el jove de 15 anys del Club d'Escac Gerunda. Va fer 7 de 8. No va ser un camí de roses, hi havia jugadors molt forts i l'última partida contra en Jordi Bolsina va acabar amb misses dites. Abans del campionat, però, vam dir això. I en David Carrasco, que en David Carrasco és un jugador molt fort i a més té un gen competitiu i això segurament... Molt punyent. En David Carrasco fa temps que no juga en tornejos individuals. Si s'ha apuntat, segurament per quedar primer, és a dir, que veurem una partida molt bona entre David Carrasco i el Leo Valle. Així que el que farem serà mirar la partida entre en David Carrasco i en Leo Valle. En David Carrasco, amb les peces blanques, va sortir com és habitual amb ell, amb peó de rei, i com també és habitual amb Leo Valle, amb les peces negres, va sortir de C6, la Caro-Can. No entrarem en debats teòrics, simplement ensenyaré la partida. David defensa el peó, que aviat serà atacat, llavors l'ataca i ara pot fer qualsevol cosa, per exemple, cavall F3. Ara, tard o d'hora, el negre haurà de jugar el peó aquí i llavors l'alfil quedaria tancat, per tant, el treu ara. I aquí normalment el que es fa és H3, preguntant a l'alfil canvia, llavors aquí hi ha tota una discussió si és millor tenir la parella d'alfils o la parella de cavalls. La partida no va anar així, en David va preferir jugar D4, que no és una variant principal, i és una variant que té una trampa. Segurament la veieu, que és que què passa amb el peó de D4? No? Si, per exemple, ara el negre juga peó pren, cavall pren, clar, i alfil per cavall. La dama, si surt per aquí, doncs perd aquest peó. Aviam, mirem-ho, dama per alfil, dama pren. El negre té un peó de més, però mireu la valoració de l'Stockfish. Més 1,9 a favor del blanc. De moment no ho explicaré, perquè això acabarà passant, però més endavant. Llavors, allà on estàvem, a D4, aquí s'ha jugat també E6, és a dir, si aquest alfil l'has de canviar pel cavall, poses els peons en caselles blanques, així substitueixes la defensa de les caselles blanques, perquè l'alfil no hi és, i també lluites contra l'alfil del rival, l'alfil de F1, que llavors caselles com aquesta no les té, en tot cas tindria caselles cap a l'altra banda. Llavors, en Leo va preferir cavall F6, posant més pressió sobre E4. Aquí l'idea era, aviam si el peó avança, bloqueges els peons i després els ataques pel costat, no? per la base, per C5, amb cavall C6, dama B6, amb l'afegit que el blanc no pot agafar aquest peó per defensar aquest perquè té el cavall al mig. Però bé, els jugadors que són més combinatius, més agressius, com pot ser en David Carrasco i també en Leo Valle, prefereixen una posició central oberta. Per això en David va jugar alfil D3 i ara ens trobem amb el mateix. Què passa amb el peó de D4? Mirem-ho. Peó pren, cavall pren, alfil per cavall, aquí dama per alfil i dama pren. Més 1 a favor del blanc, tot i que té un peó de menys. Abans era més 1,9. Això no va passar tampoc. Aquí en Leo va preferir la continuació natural, E6, ja l'havíem vist, i ara sí que en David pregunta en aquest alfil què vol fer. Estem en partides de jugadors de 2.500 d'Elo, inclús un 2.700 a l'Etienne Bacrot, amb peces blanques, per tant estem dintre d'un camp que ja s'ha treballat a l'elit, tot i que no és una variant principal. Llavors aquí, després de menjar, menja el peó, cavall pren, es pot menjar el peó. Aquí sí que en Leo va menjar el peó i mirem que hi ha igualtat. És a dir, el blanc té peó de menys, però té una compensació. Aviam si la trobem. La compensació seria, fem servir la fórmula clàssica. 3 temps és un peó. És a dir, el temps d'atacar el peó, menjar-te'l i retrocedir. 3 temps. Quants temps té de més el blanc? D'entrada en té un. Fixeu-vos que ha tret una peça més que el blanc. I els peons centrals s'han mogut, per tant té una peça més. Però la situació de la dama negra que ja ha sortit farà que guanyi un segon temps atacant la dama. Però més té que ara ja es pot enrocar, de fet és el que va fer, en canvi el negre no es pot enrocar. Tot això va sumant fins a crear una mena d'igualtat, segons la màquina. Llavors aquí
Això també s'havia jugat amb negres, un altre David, en David Navara, 2734, i havia preferit jugar cavall D7. Després veurem que això és molt important, treure el cavall del flanc de dama. Aquí en Leo va preferir un altre pla. És a dir, si canvies el màxim de peces que han sorgit, i sobretot si canvies les dames, no es notarà aquest temps de menys que tens. Sobretot si canvies les dames, perquè la partida és molt més lenta. Llavors es notaria al final que té un peó de més. Per tant, va preferir liquidar aquest cavall central, evidentment no menges en dama, menges en alfil, i ara, una altra vegada, tenim jugadors per exemple, l'Enderman amb 2.587 amb negres, que també va preferir jugar cavall de 7. El Leo va jugar alfil A7, que de fet té la seva lògica, és per enrocar-se, però ja veieu que la màquina això ja li comença a sospitar. Ataquem la dama, guanyant temps, ara ja el blanc ja té 3 peces actives, llavors, on te va la dama? Diries, bueno, si volem canviar dames, a F6, no? Aviam, fem-ho, dama aquí. Evidentment el blanc no canviarà dames, pot anar a l'altra banda. I ara ataca un peó vital, si el defenses, llavors aquest peó queda dèbil i el cavall no pot sortir. I a més, ara pot continuar l'atac. L'atac contra el flanc de dama, perquè el rei encara està en el centre, no? I el cavall no ha sortit, etc. L'alfil, dius, no ha sortit, sí, però ja treballa des de la casella original. Bé, llavors, com no podia anar a F6, va anar a l'altra banda, a B6, ja està bé, impedeixes aquest dama B3, però també et poses a la diagonal on està el rei. Continuem. El blanc, ja ho sap, el negre no s'ha enrocat, per tant és el moment d'agafar la iniciativa, amenaçar. Dama G3, amenaça el peó. Això s'arregla fàcil enrocant-se, per exemple, no? Però la dama queda encarada al mateix lloc on hi ha el rei contrari, no? I amb un alfil que també hi va i l'altre alfil que també hi va. Hi ha una altra casella, que és la casella de D6, que com els peons negres s'han mogut, ha quedat dèbil, de moment està només defensada per aquest alfil, però ja veiem com la dama i torre ataquen i tard o d'hora s'incorporarà també l'alfil per fer aquest atac, no? Bé, en roc, fixem-nos ara com el rei negre també no té ningú que el protegeixi. Hi ha aquesta torre, sí, defensa el peó de F7, i hi ha aquest alfil que potser li agradaria estar aquí, no? Millor. I el cavall, que és el que dèiem. Per això en David Navara havia tret el cavall abans. Ara el cavall no pot sortir. Ha de sortir per una altra banda, lluny del centre, lluny del seu rei. De manera que en David guanya un altre temps jugant alfil E3, atacant la dama, és el que dèiem, si ara anem sumant els temps, doncs el blanc ha recuperat aquells temps, tot i que té un peó de menys, tenim més 1,1. És a dir, només aquesta pressió de les seves peces fa que compensi, però de sobres aquell peó. A més, aquest peó d'aquí està ultra enverinat. Aquell poder de D4 no ho estava tant, no? Hem vist que hi havia igualtat, però aquest sí que està enverinat amb una jugada ben simple, alfil D4, ataques la dama i ja mat el rei, no? Per tant, com ho fem, això? Deien que el negre volia canviar el màxim de peces. Si vas canviant peces també els atacs van baixant. Per tant, jugar alfil C5, però una altra cosa, l'alfil ja l'havíem mogut, i el moguem una altra vegada. Per tant, no t'estàs desenvolupant, es veu clar, no? El cavall de B8 no surt, la torre, si no surt el cavall, tampoc surt, i en canvi les peces blanques es van moguent fàcilment, no? Llavors, no vol el canvi de dames. Això no es pot fer, per exemple, alfil H6, que dius, mira, hi ha mat, i si fa peó endavant, me menjo la torre. No, això no es pot fer, perquè hi ha un truco, que és alfil per peó escac, toques la dama, per tant ha de menjar, dama pren escac, rei pren, i ara peó per alfil. Ara tens 2 peons de més, aquest està passat, ara no hi ha les dames, per tant ara el negre sí que pot jugar a guanyar, va haver menys 1,2. No va fer això, evidentment, va jugar alfil F4, que també toca aquesta casella d'aquí. Què s'ha de fer aquí? Doncs el negre s'ha de desenvolupar, cavall A6. Ara mirem com estan les peces d'un i de l'altre. Les peces negres estan totes al flanc de dama, no? Lluny del seu rei. I sobretot la dama, per exemple, el cas de la dama no té cap mena de comunicació amb aquesta banda, no? En canvi, les peces blanques es projecten contra el rei, aquesta també, i la torre pot anar tant a D7 com fer un altre camí, que és torre per aquí, i es pot jugar amb l'altra torre per baix. I no hi ha mats a la primera fila perquè el rei té una sortida. O sigui, el blanc està molt millor. Aquí, potser era un moment de rumiar pel blanc, que té molt avantatge. En David va jugar torre D7,
Aquesta jugada a la màquina no li agrada. Sí que hi ha un sentit a darrere, en el sentit que no pots impedir que el negre jugui una torre aquí i canviï un parell de torres. De fet, és igual canviar un parell de torres. És treure brossa perquè la torre negra que quedarà és la que està al costat del rei i no pot marxar, perquè ha de defensar peons també. De fet, entre el rei i la torre defensen els 3 peons que hi ha davant. És massa poca cosa, no? Llavors, per això juga torre de 7 amb idea de després reforçar aquesta torre amb l'altra per darrere, no? La màquina, i bueno, depèn, si haguéssim rumiat, però molt, no pas com a la partida, sinó rumiar a casa, que és més fàcil, haguéssim dit que aquest alfil és el que ho aguanta tot. Hem vist que tenia aquesta jugada que impedia alfil H6, però també és la defensora de moment d'aquesta casella dèbil, no? Per tant, es podia jugar tant A3 com C3, però després jugar B4 i fer fora aquest alfil d'aquí. Sobretot C3, no? Perquè li treus a l'alfil aquesta possibilitat de retorn, d'anar a defensar el seu rei. Sense por que et mengin aquest peó, que està enverinat, però ja hem vist que hi ha jugades de mat. Obligaria F6, llavors cada vegada que es mouen peons davant del rei són peons dèbils i caselles que queden dèbils que es poden tornar a atacar, no? En torre de 7 baixa la valoració, però el peó queda compensat, és un més 0,2, per tant, el que ja havíem vist, torre per darrere, pren i pren. Ara tornem-hi. La màquina és molt curiós perquè si el primer que pensa la màquina és jugar G6, no? Amb idea de jugar després alfil D4 i ficar-se aquí. Clar, amb G6 el que fas també és anul·lar aquest alfil, tots els peons en caselles blanques. I les caselles negres, que són les que quedarien dèbils, les defenses amb l'alfil. Això, però després la màquina rectifica. Després de G6 veu un dama F3, per exemple, o un dama 4, són jugades, veus, un més 1,8, sobretot en dama F3. I ja t'entendeu mirar per què, però és cert que el negre queda malament. De manera que en Leo va rumiar bé i llavors va jugar alfil D4, que també la màquina ho troba sospitós, però clar, la idea és bona, no? La idea és defensar casa teva. Aquí també demanava la màquina de jugar a C3, empaitar aquest alfil. De fet, aquest alfil es podria canviar també després, no? Amb alfil E5, és a dir, treure els defensors que hi ha al rei i fer valdre la superioritat de peces que tens en aquell costat, mentre dama i cavall s'ho miren, ni s'ho miren, perquè ni ho veuen des de l'altra banda de l'escaquer. En David ja hi va anar, en comptes de C3, a buscar la casella de D6, que ara ha quedat lliure, i aquí veieu 0-0. Però, esclar, aquí hi ha coses psicològiques també, no? De dir, estic malament, tinc les peces en l'altre flanc, el meu rei està sol i m'estan atacant la torre. Aquí potser era difícil trobar una jugada com les màquines veuen més, com cavall C5, que una de les idees és precisament portar les peces cap al centre, o si pots, cap al teu rei. Cavall C5 toques torre i alfil, per tant, aquí s'han de prendre decisions i potser la continuació era difícil de veure. La màquina, clar, rumia molt més, juga alfil pren, rei pren i llavors alfil C7, tocant la dama. La dama ara sí que es menja aquell peó enverinat, perquè no ho està d'enverinat ara, i llavors continuem. Dama 4 escac, rei G8, i torre pren. Podem continuar menjant un altre peó, però les peces... hi ha una amenaça també aquí, que és cavall i torre, però les peces blanques se les veu actives. És a dir, donen un 0-0, tot i que el blanc té peons de menys. O sigui que encara continua l'atac, no? Però és una situació igualada que es pot defensar. En canvi, a la partida va escollir de jugar torre 8, aquí la màquina ho castiga amb un parell d'interrogants i amb un més 8. Estem a la jugada 18, o sigui que el pla d'en David d'aquesta pressió li ha funcionat bé. Què passa amb torre E8? Doncs primer, amenacem mat. El rei no pot escapar. Llavors, com ho fem? Amb G6 ens hem d'oblidar. Mirem-ho, és una mica difícil, però perquè has d'entregar una torre, en principi, però si menges en rei és mat, ja us ho entendreu a veure-ho, i si no menges, que hi ha aquella jugada, allò que havíem vist, no? De desviar la dama, dama pren, dama per dama i torre per dama.
Això és la contribució que dona la màquina com a més bona, però està jugant amb peça de menys. I més, són 2 àlfils, a més. Per tant, la jugada G6 no és F5. No? Tallar la diagonal, i ara què? Doncs de màxim. No? Hi ha aquesta torre que està amenaçada, i un G6 és mat directe. No? Perquè llavors la torre sí que es justifica la 7a fila. De manera que la torre ha d'anar cap al racó. Ara veiem sí que totes les peces, menys l'àlfil aquest negre. L'àlfil negre és un campió que ho defensa tot. Està defensant G7, com ara veurem, escac, rei al racó, i l'àlfil ho defensa tot. Mentre totes les altres peces no participen de la guerra, de cap manera, estan totes apartades. Llavors, pregunta l'àlfil, C3. I àlfil F6, la màquina ho castiga, però és clar, la màquina es veu perduda i el que vol és tornar aquí i dir, guaita, em peça de menys, però clar, més 9. O sigui, aquí està per llançar-les, no? Amb àlfil F6, que és precisament aquest moment, que és la foto d'en Quim Mundet, ara com ho faríem? Doncs és fàcil, no? Hi ha 2 peces atacant a G7, hi ha 2 que defensen, però una és el rei, que és la més feble, per tant, àlfil F8, no? Bueno, menges un àlfil, tens una peça de més, però escac, menja i mat. Així, és com el pronòstic que van fer, David Carrasco i Leo Valle es va complir, Leo Valle ha sigut campió, seguit d'un altre sub-16, l'Ilia Lemeshev, un ucraïnès que juga al Club d'Escacs Figueres, que entre tots dos s'estan disputant qui és el millor sub-16 gironí. No només això, sinó poder el millor jugador gironí actiu, que juga a tornejos. David Carrasco va quedar tercer, llavors se li ha de dedicar la cançó Los viejos rockeros nunca mueren. La propera trobada al nivell d'escacs a Girona serà el Festival de Platja d'Aro, que comença el 26 de desembre fins al dia 30. Hi haurà un tancat per mestres internacionals. A hores d'ara falta un jugador pel tancat. Si hi ha algú que tingui 2.200 d'Elofide, més o menys, pot parlar amb Platja d'Aro, i li ficaran unes condicions. I després hi ha un obert. De moment falten dies encara. Hi ha en Dani Molina, que és candidat a mestre, un mestre català, que ara me'n recordo, em sembla que és... Bueno, ja ho veurem a la seva pàgina web, deixo aquí l'enllaç. Moltes gràcies.